Bé, molt bon dia a totes i a tots. Gràcies, doctora Gasó, doctora Forcada i doctora Sabater, per acompanyar-nos doncs, en aquesta setena jornada del primària, d'atenció primària en el món rural. Per mi, com a berguedà, és un orgull que avui aquesta sala del Pavelló de Suècia estigui absolutament plena a vessar. De fet, hi ha moltes coses que amb un berguedà el poden fer sentir orgullós. Et pot fer sentir orgullós la Patum, et pot fer sentir orgullós la Fia Faia, et pot fer sentir orgullós el pèsol negre o el blat de moro escairat, et pot fer sentir orgullós el paisatge que tenim, però que tinguem la capacitat de la gent d'aquí del territori, o que tingueu la capacitat de la gent del territori, d'organitzar una jornada puntera com aquesta, que ompli la sala de professionals que dedicaran o que dedicareu, vaja, tot el matí, a intentar doncs, aprofundir en un tema d'absoluta i rabiosa actualitat, diu molt doncs, de la capacitat també que tenim les persones, i malgrat que no estiguem en una zona doncs, extremadament densa a nivell poblacional, doncs la capacitat que tenim i que teniu les persones doncs d'aconseguir grans reptes aquí al territori. Per tant, doncs aquest profund agraïment i aquesta felicitació doncs, per haver aconseguit aglutinar en aquesta jornada tants i tants professionals. Es deia, i es diu, vaja, i no és cap novetat, que la societat és canviant, absolutament canviant. Jo dic que és com la doctora Sabater deia, doncs que les gentes estan molt plenes i que canvien, no? Jo diria que la societat també es mou, canvia, i la societat muta, que dic jo, no? Muta perquè absolutament res del que hem viscut nosaltres a dia d'avui, independentment de les nostres diferents generacions en les quals estem vivint, és diferent la meva segurament que alguna dels aquí presents, res serà igual de com ha sigut en el passat, però res del que està passant ara serà igual de com es viurà en el futur. Per tant, això és molt, per mi és molt notori, que hem de ser capaços, i hem de ser tots capaços, d'estar preparats, hem d'estar formats i hem d'estar motivats per afrontar aquests reptes futurs que, vulguem o no vulguem, passaran a la nostra societat. I en una societat globalitzada i cada vegada més digital, on un petit de 3 anys sap fer anar més bé un dispositiu mòbil que una persona de 60, ha de ser una alerta que ens ha de donar l'alè o donar-nos la motivació per intentar entendre el perquè de tot plegat. Perquè els joves, adolescents, tots hem sigut adolescents i tots hem volgut experimentar doncs, allò que voldríem ser doncs, de ser grans. És a dir, quan tots hem sigut adolescents hem volgut ser grans. I un jove, un nen, cada vegada més abans, jo crec que té la dicotomia o té aquell dubte de saber si allò que està fent li suposarà un perill o si allò que està fent li suposarà un bé per ell. El jove, si no està en una xarxa social, si no està connectat en el món com ara ens permeten les xarxes socials, li semblarà doncs, que no és feliç, li semblarà que no està connectat i que és diferent en els altres. Però si hi és, i no hi és amb un cert control, amb una certa supervisió o amb uns certs coneixements dels perills que això suposa, pot provocar doncs, que aquest jove sigui, en el que moment era assetjat, en aquest cas serà ciberassetjat. Perquè les xarxes i el món que tenim a internet és molt bo per conèixer coses, però a la vegada és molt perillós perquè et puguin atacar amb moltes altres. I un nen, un jove, un adolescent, encara que no ens ho sembli, doncs segurament ho coneixeu molt més bé vosaltres que jo no sóc doctor ni tinc hores d'ara la vocació de començar-ho a estudiar, però sí que és cert que un jove està extremadament doncs, exposat i vulnerable a viure coses com aquestes. Per tant, jo crec que aquí han d'haver-hi doncs, dues coses molt capdals perquè tot això ho puguem treballar i pugueu treballar-ho per evitar que passin casos com aquests. El primer és, hem de trobar aquest equilibri entre el que vol un jove, un adolescent, un nen, en el tema de conèixer, d'experimentar i de ficar-se en un món més globalitzat, però a la vegada hem de donar-li un punt de seguretat. I aquesta seguretat la donarà aquell treball en xarxa que puguin fer famílies, que puguin fer escoles, que puguin fer instituts, els professionals de la salut, els professionals dels ajuntaments, els consells comarcals, els cossos de seguretat i en la mesura del que podem aquells que ens dediquem a la política. Aquest treball en xarxa és el que ha de permetre detectar les casuístiques, intervenir-hi d'una manera directa i sobretot doncs, evitar que situacions doncs, com aquests casos que van apareixent i cada vegada més novedosos i més segurament doncs, més rocambolescs, com és els casos de Ballena Blava, doncs, deixin d'aparèixer en un futur. Jo confio que aquesta jornada ha estat preparada no només amb molta
amb molta consciència del que es vol anar a treballar, amb aquest grau d'innovació que segurament ens el farà únic i distintiu aquí al nostre territori, però sobretot una jornada perquè pugueu aprofundir tots i cadascun de vosaltres amb aquelles experiències que els professionals, amb les taules rodones, amb les taules de debat i amb aquestes sessions pugueu aprendre, perquè només d'aquesta manera acabarem sent en el món rural, malgrat que les mancances a vegades existeixen, però també en aquest món rural estarem més modernitzats, estarem més preparats i estarem també més formats per poder afrontar situacions com aquestes que s'estan donant. Moltíssimes gràcies i que gaudiu d'una gran jornada.